Estimats, estimades, companys i companyes, col·legues, activistes, persones psiquiatritzades, supervivents de la psiquiatria, amics i amigues, influencers, followers, every one of you. Estic al meu poble, Centelles, avui que som diumenge 17 de maig, i és per la tarda. Us estic enfocant al massís del Montseny sota aquests núvols que tapen una mica el que és la serralada del Montseny. Veieu? Ara passa un cotxe per aquí a la meva esquena. Tota aquesta esplanada que veieu a continuació del massís del Montseny es coneix com el Pla de la Calma. I per què es coneix com el Pla de la Calma? Doncs és una zona àrida, una zona que n'hi ha gaire vegetació, una zona que habitualment és bastant plana, hi ha unes pujades i baixades, però no hi ha massa vegetació. És una zona àrida, una zona amb arbustos, matolls i bastant seca. I en definitiva és molt plana i per això en diuen el Pla de Calma. I a continuació aquí veieu una muntanyeta a la vostra extrem dret, més o menys a la meitat, una muntanyeta així com en forma de volcà, que és coneguda com Tagamanent. Dalt de tota aquesta muntanya hi ha una petita ermita, de no sé quin segle, fa molt temps que existeix aquesta ermita, i en aquesta ermita de Tagamanent, ara us faré una ampliació de la imatge. Veieu aquesta ermita, aquesta muntanyeta que sobresurt del contorn, és coneguda com Tagamanent. I en aquesta ermita hi ha una llegenda que ve dels segles XII, XIII aproximadament, catalana, en què el rei Jaume I, quan era un nen, era l'hereu de la corona d'Aragó, l'hereu de Catalunya, la corona de Catalunya i Aragó, i País Valencià, i les Illes Balears, i l'Alguer, i Sardenya, i Sicília, i Itàlia, i Nàpols, i Grècia, i tantes coses que havia sigut l'imperi català en aquell llavors, d'on venen els almogàvers i les croades i tantes coses, aquells llavors, del segle XII-XIII, en aquesta ermita, que veieu com una petita protuberància que surt de dalt de tot, a veure si aconsegueixo aproximar-me una mica més. Es veu una mica borrós, es veu, fins i tot es veu una construcció allà dalt. Doncs en aquesta petita ermita havia estat amagat el rei Jaume I quan era un nen, per evitar que els enemics, anem a dir, el matessin i deixessin sense descendència la corona catalana, amb la qual cosa va agafar el sobrenom, el nom de nen amagat, que al revés és Tagamanent, és un anagrama. Si vosaltres agafeu i escriviu Tagamanent, acabat en T, la T es va afegir després, però si escriviu Tagamanent, sense la T, i ho llegiu del revés, és nen amagat. Quin era aquest nen amagat? Doncs era Jaume I, el conqueridor, un dels reis més importants de Catalunya, de l'edat mitjana, amagat aquí, en aquesta muntanyeta, que en diuen Tagamanent, prop del massís del Montseny, que el tenim aquí sota els núvols, travessant el Pla de Calma fins a la muntanyeta aquesta. Bé, continua el meu vídeo. Hi ha unes cases. Deixeu-me que vagi a seure'm en un banc per poder continuar amb el meu vídeo. Doncs bé, Tagamanent, sense deixar enfocar Tagamanent, això que serveixi com a introducció, potser m'allargo una mica, ja porto 4 minuts i mig. Jo, que no som ningú, crec que del que no se'n parla no existeix. Personalment penso que del que no se'n parla no existeix. Jo fa molt temps que imagino, no ho sé, suposo que algú pot documentar o algú pot haver dit, que aquesta muntanyeta té una forma específica, sembla el con d'un volcà, sembla, a mi em recorda el con
el cono, el con d'un volcà. Té una forma així, com que fa pujada, fa una recta dalt i fa una baixada. Clar, jo tinc la sensació, no sé, potser m'equivoco, que fa milers de milions d'anys, quan la Terra s'estava formant i no hi havia arbres, sinó hi havia lava i muntanyes, i això, imagino que aquesta muntanyeta devia ser un petit volcà que escopia lava per la seva part superior i anava recreant tota la massa de terra, lava, roques i una cosa o l'altra al voltant seu, i es devia configurar aquesta específica muntanyeta en forma de con, com si fos la part superior d'un volcà, anem a dir el Vesuvi, l'Etna, i tots aquests que coneixem, o els d'Olot, o els d'aquí, d'allà. Jo ho he imaginat, però fixa-t'hi tu que no ho sé. I com que no ho sé, jo dic que ho imagino, però no ho sé. I, dit això, passo a entrar en temes seriosos de psiquiatria. I la qüestió que us vull transmetre és que, com us he dit, del que no se'n parla no existeix. Fa pocs dies vaig assistir a una videoconferència en la que uns companys i companyes van explicar les seves històries de vida de salut mental, i entre elles hi havia diversos veterans, persones veteranes de l'associació, en aquest cas obertament, i bé, escolta, jo ja sabia, coneixia algunes històries, altres no, em van sorprendre. Què passa quan parles de salut mental? Parles de salut mental, què parles? De què parles? D'emocions malaltes, de pensaments, d'estats d'humor, d'estats d'ànim, parles d'intents de suïcidi, parles de tantes i cada tantes coses, de tant patiment, de tants pensaments negatius, d'emocions tòxiques, de relacions tòxiques, de persones narcisistes, de persones amb trastorn límit de la personalitat, de persones amb trastorn esquizoafectiu, de persones amb trastorn bipolar tipus 1, de persones amb trastorn bipolar tipus 2, de persones amb trastorn bipolar amb ciclotímia, cicladors ràpids, etc. Llavors també parles de persones amb esquizofrènia paranoide, parles de persones amb trastorn obsessiu-compulsiu o de persones amb trastorn només obsessiu o fins i tot compulsiu també. Llavors, també parles fins i tot de persones amb trastorn depressiu, amb trastorn depressiu i no una depressió, perquè la depressió entenem que pot funcionar com a símptoma o com a diagnòstic, etc. I ens enrotllaríem aquí i parlaríem de l'anhedònia, parlaríem de l'ecolàlia com un trastorn del llenguatge, parlaríem de psicosi, parlaríem d'al·lucinacions, parlaríem de deliris, parlaríem d'autímia en els trastorns bipolars, l'estat d'ànim així més calmat, més bé, parlaríem d'eufòria o manies en els trastorns bipolars, també, evidentment, parlaríem de símptomes depressius i parlaríem de moltes més coses, de molts més símptomes, evidentment, només cal fer un cop d'ull a llibres de psiquiatria o psicologia perquè abunden la investigació simptomàtica, i trastorn narcisista de la personalitat, persones que i per exemple persones molt egoistes, volen tots per ell, i parlaríem de coacció emocional, parlaríem d'apegos, l'apego en castellà, que és afecció en català, jo com es recomano que els psicòlegs i influencers catalans parlin d'afecció, apegos, com és l'apego ansioso, l'apego evitativo, l'afecció evitativa, l'afecció desorganitzada, també hi ha un tipus d'apego desorganizado, una afecció desorganitzada, l'apego evitativo, l'apego ansioso, i tot això que té molta importància en les nostres relacions diàries i quotidianes, al meu entendre, esclar, sempre, però que tots tenen certa importància en el dia a dia de moltíssimes persones i de relacions humanes, familiars o de parella o amoroses o l'ordre que sigui, no? Llavors, clar, jo també aquell dia de la conferència de l'Orgull Boig, clar, jo vaig poder escoltar històries d'abusos sexuals, històries d'assetjament, històries de burla, ridiculització, estigma, històries de violència, agressivitat, històries
diu això, una persona amb trastorn afectiu, que havia tingut una relació amb el seu professor de no sé què de ball, històries d'homosexualitat i col·lectiu LGTBIQ+, lesbianes, gais, transexuals, i la T, hi ha 3 T's, no recordo quines són les altres dues, bisexuals, la intersexuals, un 0,6% de la població, em va dir una persona documentada, un 0,6% de la població neix amb una condició intersexual, que vol dir que ben bé no saps un penis o una vulva, amb la qual cosa hazte oír, vete a la mierda, porque no te enteres la película. Hazte oír, los nenes tienen pene y las nenas tienen vulva. Joder, y los intersexuales que tienen, a ver si te enteras, hazte oír. Hazte oír, tío, vete a la mierda. Si te enteras, Vox, que somos diversos. I la Q de queer, no és una expressió anglesa, queer, que és una cançó de Garbage, una cançó de Garbage és un grup de música nord-americà amb una cantant escocesa de color, amb el cabell de color vermell, pèl roja, que, bueno, es diu Shirley Manson, i m'agrada molt aquella cançó, queer, queer, seria lo raro, lo extravagant, lo estrany, és un andrògin, que no saps ben bé si és un home o una dona o què collons és un drag queen, que és una dona maca, un home-dona maco, un dono un mico, una mica, una dona guapa, un guapo, etc. Jo explicaria 1000 coses, però em sembla que hi ha uns veïns aquí que són de soroll i hauré d'anar posant el vídeo perquè ja m'estic allargant. En qualsevol cas, sabeu què passa? Que, bueno, clar, jo estaria aquí parlant hores i hores, saps? Però és que em faig pesat i no m'aguanto ni amb el mateix i suposo que vosaltres veureu aquest vídeo ja i està container este. On vull arribar? Torno al principi, el Montseny, el Pla de Calma i la muntanya de Tagamanent, aquesta muntanya tan maca que tenia un centre de l'imatge i que a mi em recorda un volcà. I a continuació us he dit, del que no se'n parla no existeix, almenys per mi. I per què ho dic això? Anar per concloure el vídeo i que tots em pugueu engegar la merda directament. Per què ho dic? Perquè del que no se'n parla no existeix. Jo tinc una teoria, o diverses teories, o us deixaré anar les meves idees, els meus plantejaments, les meves premisses en aquest sentit, no? La meva idea, la meva teoria és que, escolta, les persones que cometen intents de suïcidi, les persones que tenen patiments i que tenen relacions tòxiques, o són persones tòxiques, anem a dir, les persones que tenen un patiment de l'ànima, un dolor, que arrosseguen pena, que arrosseguen tantes coses que els commouen i els remouen per dins, que han patit ingressos psiquiàtrics en els que els han contingut mecànicament, que els han xutat medicació via intravenosa amb injeccions, que els han xutat pastilles, que els han obligat a tancar-se, a recloure's i quedar-se aïllat de comunicacions, que els han violat la privacitat, la intimitat, perquè els sols entren i surten com a Pedro por su casa, però tu no pots agafar el mòbil i parlar amb la teva família, o amb la teva parella, amb la teva amiga. Collons, home, sí, diem les coses pel seu nom, si t'han a tu vulnerat o t'han restringit les comunicacions, si t'han vulnerat la privacitat, la intimitat, si t'han fet tantes coses i t'han contingut mecànicament 18 hores, com deia la companya, i n'hi havia 7 més que al mateix temps havia passat, i això fa 6 mesos, tot just. Quan encara hi ha electroxocs arreu del món, i aquí a Espanya i a Catalunya encara es fan electroxocs sota altres noms de teràpia electroconvulsiva, i fota-li el maquillatge que vulguis, però no deixen de ser electroxocs. Vigileu amb els eufemismes perquè us els colaran, per activa, per passiva, o per indirecta, o per plusquamperfecte. És igual, us les colaran. I en diran pa amb tomàquet i pernil, i serà una contenció mecànica, i diran pa amb tomàquet i nocilla, un colacao, i serà, què serà? Teràpia electroconvulsiva, electroxocs, seguirà sent el mateix.
li posaran el nom que vulguis i en diran, jo què sé, i en diran immersió, jo què sé, virtual, jo què sé, en 3 dimensions, i en diran meravelles, però et ficaran els electrodes al cap i deixen anar descàrregues elèctriques mínimes per fregir-te el cervell mica en mica i deixar-te en estat artificiós i artificial de que, bueno, t'has tornat un xaiet dòcil i que segueix el ramat i no hi ha problema. Hablando en plata. I, en fi, doncs, on vull arribar? Estic arribant, encara no he arribat. Disculpeu, que m'enrotllo com una persiana. On vull arribar? Escolta, tot això que la gent parla de sentiments d'ira, de sorpresa, d'alegria, de por, de terror, d'angoixa, de sentiments i emocions, de símptomes i una cosa i una altra, no tindreu en compte tots aquests i aquestes, com jo mateix, no tindrem en compte que a vegades, fins i tot, jo m'atreviria a afirmar que no tenim en compte que també és molt important la nostra ocupació, la nostra labor, la nostra feina, el nostre treball o fins i tot el nostre voluntariat, perquè fixeu-vos que no és el mateix una feina que un treball, una ocupació que una labor o un voluntariat que una altra cosa. Llavors, clar, jo us vull fer la reflexió d'escolta, el nostre col·lectiu de persones amb discapacitat som un col·lectiu de persones que en el que abunda l'atur, l'atur de persones amb discapacitat i els centres especials de treball als que estem acostumats són centres especials de treball en els que doncs, ens foten molta canya i cobrem una merda, això sí, s'ha de fer en nom de la salut mental i de tants altres principis perquè convé doncs, tenir una cosa entre mans i no estar tot el dia fotent canya a les xarxes o fent altres coses com, per exemple, un diumenge a la tarda seure al sofà, posar-se plantufes, mirar la tele i no moure's de casa, no treure's el pijama, però a vegades no només diumenge sinó també dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres i dissabte i diumenge, de bastants dies a la setmana, molts dies de l'any. He agafat carrerilla i m'agafo un respir, perquè, per una banda, us he posat sobre la taula el tema de la feina, l'ocupació, la labor, el treball, com a un fins i tot desencadenant d'idees suïcides o de la consumació del suïcidi o intents de suïcidi. Compte, cuidao, perquè estem tocant temes sensibles que afecten molta gent i sempre hi ha un detonant. Y si me viene un buscar del desnudamiento del juez que me ha venido el mozo a llamar a la puerta para echarme de casa, pues yo qué hago si no tengo dinero, tengo un trastorno mental, estoy hecho polvo, me dejo a la mujer con hijos, no sé qué, pues me tiro por el balcón y se ha acabado. Joder, tío. Es que cuidado, es que estem parlant de que el sistema te viene a llamar a la puerta para que te eches por el balcón. Cuidado, que estamos hablando de palabras mayores. I cuidado, perquè a vegades la gent té deutes, i té hipoteques, i té lloguers molt assequibles de 2.000 euros al mes, que qualsevol família d'aquest país s'ho pot permetre. Cuidado, que estem tocant temes sensibles, cuidado. Llavors, clar, aquí poso un dels temes amb els que vull acabar, que és el tema de la feina, l'ocupació, i en conseqüència el segon tema que vull exposar per acabar, que a vegades és la font de molt patiment en salut mental, com ho és la feina, l'ocupació, el treball i totes aquestes coses, que és el tema diners. I quan parlo de diners parlo de money. I quan parlo de money i de diners parlo d'euros, de dòlars, o de pessetes, o de ians, de yuans, de iens, i de tantes monedes que corren per aquest món. I us parlaria de Bitcoin i criptomonedes, però ara no ve el cas. La qüestió és que l'ourillo és l'ourillo, la pela és la pela, el duro és el duro. I com sabeu, els catalans tenim tradició jueva antiga, i som pesseteros, i som oureros, i som usureros, i la pela és la pela, i l'euro és l'euro, i el cèntim és el cèntim. En aquest sentit, jo vull fer una darrera reflexió
reflexió, per replar aquest vídeo d'una punyetera vegada que us estic fotent el pal i us estic fotent la xapa, en el sentit de dir, escolta, aviam, hem analitzat el tema de treball i laboral, però d'aquí se'n deriva una altra cosa. Se'n deriva una cosa molt important, no menys important, que és l'assumpte econòmic, dinerari. Està molt bé, senyor psiquiatre, que vostè em parli de símptomes, d'al·lucinacions, deliris, paranoies i tota aquesta merda minerada que estudieu els psiquiatres a la facultat del DSM i companyia, que és molt maco, sí, està molt bé, però perdoneu, jo no deliro quan dic que cobro 1.100 euros al mes d'una pensió de l'Estat, i aquests 1.100 euros he de viure i arrossegar-me per la vida com puc, i a vegades no arribo al final de mes, perquè, hòstia, em falten clarons. Estem parlant clar i català, i ens entenem. Família. Escolta, què passa? Què passa? He dit el que cobro de pensió, No us he donat el meu compte corrent, No us he donat el meu Vic, ni el meu Swift, ni el meu Ivan, Perdoneu, que no passa res, ningú s'ha d'esfereir, hi ha molts pensionistes a Espanya. Espanya té 10 milions de pensionistes. 10 milions. A grosso modo, 11 o 9, más o menos, 11 millones, 9 millones, por ahí esas cifras nos movemos, Y cuidado que España tiene 48 milloncicos de habitantes, tirando para 49 o 50, y Dios dirá, pero bueno, vamos a decir, anem a arrodonir els números, 48, anem a arrodonir els números. Si España tuviera, o tuviese, o hubiera tenido, o tendrá 50 milloncejos de personas, pues vamos a decir una quinta parte, 10 milloncejos, 11 milloncejos, 9 milloncejos, son pensionistas. Viven de una pensión del Estado, como yo. Y en esos 10 millones de personas que somos pensionistas, que os recuerdo a todos, todas y todes que una persona puede ser pensionista por dos causas principales, las cuales son por causa de jubilación, porque te ha llegado la edad de chapar la tienda e irte a cobrar la pensión y vivir con los 4 días que te quedan, por jubilación, del empleo, del trabajo, de una cosa y otra, o por enfermedad, per malaltia. Tu pots ser pensionista per jubilació o per malaltia, perquè t'has jubilat a arribar a l'edat, perquè tens 60, 70, 80 anys, 250 anys y a Matusalén le toca jubilarse y otro, joder. O porque tienes una malaltia, una enfermedad. Ya sabemos que los enfermitos mentales, pues hay unos cuantos que sí tienen pensión, pero otros no. A unos se les quitan, a otros lo revisan, a unos le dan y luego lo quitan, otros lo cogen y luego se van y se lo dejan y vuelven y no sé qué, y luego no les dan y luego tienen que buscar la vida y luego se tiran por el balcón porque no llegan a fin de mes. Us doneu compte, nois, noies, homes i dones d'aquest país, com les pensions ens estan acabant i el 2050 no en tindrem, tot serà privat, com als Estats Units, com a Europa, com aquí, com allà. Ens haurem de pagar el nostre pla de pensions, de la nostra butxaca, del nostre treball, del nostre esforç, de les coses que fem, d'una cosa i l'altra. Això anem per aquí, anem per aquest camí, està determinat per les institucions europees, una cosa, hem donat el toc a Espanya. Escolta, Espanya, tio, no t'endeutis més a Espanya, perquè a Espanya estàs demanant crèdits a destajo aquí, allá, al Banco Central Europeo, a este, al otro, para pagar las putas pensiones de los putos enfermos y los putos jubilados que no pueden trabajar, no lo ves, que están viejitos, están enfermos y tienen la dependencia y hay que irlos a buscar a casa y hay que hacer la limpieza de casa y hay que limpiarles la mierda del culo, joder, es que, claro, es que no lo entiendes, es que la ley de dependencia, hay 3 grados de ley de dependencia. Y el carnet de discapacidad solo faltaría eso. El carnet de discapacidad el dona la Generalitat. El grado de dependencia no sé quién lo da. La tesorería o l'INS. No me acuerdo, no digo igual. Pero en definitiva, claro, ¿sabes qué pasa?
que el trabajo estresa mucho, y claro, si el estrès no nos va bien, perquè clar, ens tenim que cuidar, perquè l'estrès pot ser font de brots psicòtics, de crisis psicòtiques, de depressions, i pot causar molta angoixa vital, que l'afecta molt l'estrès, perquè l'estrès, a la universitat, ja sabeu més d'estrès que ningú, a la ciutat de Barcelona, no sé, molt d'estrès, cada dia un estrès, ja som a una discoteca, vas pels carrers de Barcelona, a una discoteca, luces por aquí, luces para allá, este vianante, no sé qué, cuidado, una discoteca, marcha discoteca. Y ya con que la verborrea me está afectando demasiado el cerebro, terminando diciendo, escolta, posem-nos a treballar, però a treballar d'una altra forma, a treballar les relacions humanes, a treballar la consciència, a treballar la pau interior, a treballar la meditació, el mirar-se portes endins, el mirar a l'altre, potser amb una mirada diferent a la que habitualment el miràvem, i entendre que ni tots som tan bojos, ni tots som tan assenyats, ni tan locos ni tan cuerdos, sino que a veces se mezcla un poco la cosa y estamos un poco locos o un poco cuerdos según se mire y según el momento y según me coge, pues bueno, o sea, a veces estoy loco y a veces no tanto. Família, amics, amigues, coneguts, conegudes, followers, every one of you, gràcies i moltes gràcies per arribar fins al final. Si heu arribat fins al final, us estimo molt, molt i molt a tots, totes, totis i totos. Veieu aquí la imatge del tagamanent, el nen amagat, aquí al volcà, el volcà preciós. Adéu, us estimo molt. Cuideu-vos, família, cuideu-vos. Us estimo molt, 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 molt. Adéu.